Jocs de llum i ombres, espectacularitat i el cos humà convertit en llenç. Amb aquesta performance extrema s'ha inaugurat el Saló de Primavera de l'Espai 120 de l'Hospitalet. Fotografies, pintures i escultures conviuen en un espai on destaca la passió dels artistes per representar elements importants a la seva vida. Queren una manera ensenyar-nos el poder de los caballos, pero de los caballos mitológicos y de los ángeles, que lo tienen en su fantasía, que ellos también pueden crear cosas, que ellos también pueden ser presentes en el mundo de arte todavía. A l'espai també hi exposa Rosa Daniel, un artista multidisciplinar que treballa molt amb el color i la perspectiva. La seva obra es titula Sincronia. És un diferents tres fases del mateix espai, però amb diferent perspectiva. Com m'agrada molt la pintura, doncs que no sigui la típica fotografia foto, no, al revés, que sigui el tema com més artístic, més que t'inspiri el que podria ser un quadre fet amb pintura, no? Rocío Arozarena, amb l'obra Alma de Mariposas, vol retratar l'ànima de la dona en la seva bellesa i en la seva contradicció. És una oportunitat única, supone una oportunitat de darme a conocer al mundo exterior i por fin empezar a dar a conocer mi obra. Tenía muchas ganas de venir, la verdad. L'exposició inclou autors espanyols i autors internacionals de moltes disciplines diferents. Amb obres d'art que no deixaran a ningú indiferent, el Saló de Primavera està obert de 12 del migdia a 8 del vespre a l'Hospitalet de Llobregat.